Treballem amb l'alumnat tota una sèrie d'activitats a l'entorn de la commemoració de l'Holocaust, que és avui 27 de gener. Llavors, l'alumnat, tots els cursos d'ESO, a part de visualitzar pel·lícules, treballar dossiers, acabem fent una part d'exposició del que han anat treballant a les aules per diferents espais de l'institut. Este és el quart any que estem treballant en el projecte de l'Holocaust. Aquest any hem agafat la part que està vinculada a les idees i a la ciència i hem estat, bueno, doncs els alumnes han estat realitzant tota una sèrie d'activitats per a poder després posar-les a que la resta de companys puguen anar veient el que s'ha anat fent. Bé, i finalment demà, divendres, des de l'Amical de Mauthausen, ens vindrà la Rosa Toran a fer una xerrada, una conferència a l'alumnat de quart d'ESO aquí a l'Institut per tal de cloure els actes, per dir-ho d'alguna manera, que hem anat treballant durant tot aquest mes entorn a l'Holocaust. Bàsicament el que fem és un moment d'introducció, de dir, anem a parlar dels drets humans, no? I com se vulneren llavors, en aquest cas arran de l'Holocaust, però com també se vulneren en l'actualitat en molts altres llocs i en molts altres àmbits del dia a dia, no? I aquesta és la idea, el punt de partida són els drets humans. Veure com realment estem parlant d'aquest moment, d'aquell moment històric, però que són escenaris que es produeixen avui dia al món en altres moments, la persecució, genocidis, l'odi al diferent, l'odi al contrari, i és això l'important que mirem de transmetre als nostres alumnes.